Hola i benvinguts al Moviment Ondulatori. Avui analitzarem algunes partides de jugadors pros del Netty Blood, aquest joc tan de nínxol que sortirà una nova versió d'aquí a menys d'un any i que vull que entengueu com es juga i vull que, bueno, a veure si us agrada, que el conegueu, que... Bueno, que conegueu el joc, que veieu totes les virtuts que tenia aquest joc des de fa molts anys i que conegueu la comunitat que hi ha darrere, que s'ho està currant molt, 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 d'acord? Per això anirem a la següent pàgina, Melty Games, ¿vale? Que és una pàgina web feta per la comunitat, on aquí podeu buscar pues, les partides dels personatges que vulgueu, ¿no? Si porteu, jo que sé, la Quija, busqueu, i us surten totes les partides tan... Totes les partides en les que surti una Quija, tant guanyi o perdi, ¿no? Podeu filtrar per Winner, Player 1, Player 2, ¿no? Ficar tags per si, jo que sé, és Dacho, que és un saló recreatiu, o va ser a l'anime Evo, o... ha aparegut en un torneig important, d'acord? Anem amb els Melty Games, d'acord? Anem a buscar algun torneig que es va jugar pues, fa mig mes o res. Que per ser Melty Blood és molt de temps, d'acord? Ja ens trobem, jo que sé, la Fagfest, no? A la qual, jo que sé, van ja haver una Quija que va guanyar, que es diu Alice, no? I una... Perdó, un Arcue que va guanyar, que es diu Alice, i una Quija que va perdre, que es diu... Whisk. D'acord? Amb la lluna gorda aquesta, d'acord? Li donem i anem a mirar tots els personatges que hi han seleccionables en aquest videojoc. És una passada, o sigui, tot aquest roster, que són 5x5, són 25, més 6, sol que estan banejats els dos necos, d'acord? Per temes de hitboxes, normalment estan banejats. Doncs tots aquests 25... 27, 28, 29, 30, 31, 32, 22, són 30, vale? Tots aquests 30 personatges tenen 3 llunes, que els dona la possibilitat de fer 3 estils de combat diferents. Amb un cargues la barra, amb altres els otorguen normals raros, un altre té hasta un mig autocombo, d'acord? Cada personatge té la seva tech i amb cada lluna té diferent tech. O sigui, és com tindre 3 personatges diferents, per tant tenim com 90 jugadors a la plantilla. És una passada, és un joc que ho van treballar molt, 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 molt. I, bueno, que ha passat aquí a Europa i tal, bastant desapercebut, però, per exemple, Luigi, el màxim representant de Dragon Ball FighterZ, jugava molt a aquest joc, hi ha vídeos d'ells en l'anime Evo jugant a aquest joc. I ara surt una nova versió, per tant, estem tots frisosos a veure què fan amb aquesta nova versió. D'acord? Com veieu, aquestes bandes... s'utilitzen per tapar, que normalment s'utilitza l'edició, la Community Edition, l'edició feta per la comunitat, d'acord? I no té les barres que té l'edició de Steam. Però compreu l'edició de Steam i després us baixeu la de la comunitat, que val molt la pena, d'acord? Però financeu a FriendsBread perquè faci més Melty Blood i que el pròxim Melty Blood tingui més DLCs. A veure què està passant aquí. Val? Bueno, la partida super flashy, super ràpida. A veure si puc comentar-vos alguns punts. Aquí ha passat algo molt estrany, no? Si us fixeu, vale, aquí, si us fixeu, aquí a dalt està l'Arcade, vale? Que ara mateix està baixant. D'acord? Fa un doble jump. I ara la Quija tira cap a l'esquerra i l'Arcade té la propietat de fer un cross, d'acord? Si és un dels únics personatges que tenen possibilitat de fer aquest cross mentre estàs en neutral, d'acord? I veieu com... Iup! Ara ha canviat de cantonada, pega el saltito aquest i ja la Quija està mirant cap a un altre cantó. I lo normal això es fa per despistar, per, jo què sé, atinar al terra, creues, és un mix-up bastant turbi que té. Aquest joc està ple de mix-ups turbis. Vale? Bona pillada en l'aire, aquest cross-up into combo, això és un mix-up, d'acord? Un altre mix-up que converteix en instant airdash i l'altre, jo que sé com ho fa per defendre's, eh? Crec que no li dona pel mil·límetres, veieu? Però és terrible. I segueix la seva pressió. La X-War, la X-War surt quan et defens amb Insta, com es diu? Insta, bueno, amb Just Defense del Garó,
i et dona una miqueta més de barra. Sí, estan rupejant bastant. No es veu un combo super llarg de moment. Estan tirant més per fer resets que... Vale, la Blocks tenim de l'Arcade, que no acaben res. Molt bon Wish Punish aquest aquí, eh? Mireu-li com l'Arcade ha fet la seva basura, vale? Tirant-se amb els reques, això són uns reques, el Rui Feilong. Aquí es queda mig venuda, no? I apreta. El Luis apreta perquè sap que arriba, perquè té un poke quilomètric. El reset d'Albacete, intut... Bueno, he dit que era l'única persona, però la Quija també pot fer-ho. Molt bé, molt bé. No ho sabia. Hi ha coses que realment no sabia d'aquest joc. A veure si surt alguna cosa més curiosa. Vale, la barra de Max. La barra de Max dona la possibilitat de tindre un super més, el super més danyí del joc, i pots potenciar-la una vegada, no? Si no està en Max, o sigui, està com la tindria la Quija, entres en el hit, d'acord? I et dona sol la possibilitat d'entrar en el super aquest no potenciat, però si la tens al Max i petes la barra, entres en el mode Blue Max. Blue Hit, que et treu molt més mal. A més, tens un dret a una animació una miqueta més potenciada. Quan estàs al Max, quan estàs al Hit, quan estàs en Blue Hit, tens la possibilitat també de rebentar-te la barra fent un Circuit Spark alias Burst, d'acord? O sigui, petes tota la barra, et mates la possibilitat de fer supers, atacs, d'acord? Però surts de la pressió del teu rival. Mireu que bonic això que ha fet. Mireu que bonic. Vale? És que a més passa molt ràpid. Aquí la Quija està caient, d'acord? Saltito, into saltito, quan ja està de peu, d'acord? I clar, la Quija s'ha aixecat amb un grab, el joc no ho ha entès, s'ha pensat que l'Arcade encara estava aquí, per tant li ha comptat el grab que va a la dreta, i l'Arcade pues, aprofita per fer el seu combo, tan guapo que et porta a l'altra punta de la pantalla i treu molt mal. Aquest combo requereix més execució del que creieu, eh? O sigui, hi ha una versió un benevent més fàcil d'aquest combo, però clar, si fas aquell combo no estàs aprofitant tot el mal que pot fer l'Arcade amb aquesta lluna. I el torna a pillar, molt bé. I ja està. Aquesta partida és per l'Alice. D'acord? I bueno... A passar de la història, el joc és super divertit, té mixes molt turbis, em recorda molt al sistema aeri que té ara mateix el Dragon Ball, d'acord? El Dragon Ball Fighter Z. Jo quan va sortir el vaig juntar molt ràpidament. Veieu el tema de les Blockstrings? Aquest joc ja els tenia en els anys, bueno, en el cadència ja tenia Blockstrings. Ja estàvem jugant amb aquest tipus de metagame, d'acord? A part que aquest joc té rollback fet per la comunitat. Molt bon combo. El tema dels grabs aeris, aquest joc m'encanta per aquest tema. O sigui, tu pots acabar tots els combos, si vols, tots els BNBs del joc, bueno, d'alguns personatges, vale? Pots acabar tots els BNBs d'alguns personatges agafant-lo i estampant-lo contra la terra. És mític. És mític. Aquesta string deixa positiu i estira amb la borrada dels reques per a veure si treu una miqueta més de mal. Aquest atac en forma de V de la Quija aquesta és molt bo. I el combo aquest, normalment els combos solen treure entre 3 i 4 Ks. No és tan fàcil que tots els combos facin 5 Ks. I aquí què passa? Aquí es junten, vale? El joc es pensa que la Quija encara segueix aquí. I per això el super de l'Arcade, l'especial de l'Arcade surt cap a l'esquerra, però la Quija ja està en el terra, aprofita per fer un super pensant que l'altre s'ha vengut, però és molt lent i es menja un counter, eh? I bueno, acaba amb un reca i ja està. Molt bonic, és que el joc és molt, molt, molt divertit. Quina recuperació més bona, eh? Com li ha pagat i com l'ha recuperat allà. Boníssima.
a del Max. No, crec que no hi ha manera útil de patar la barra into el super fort, però quin combo més llarg que li ha pagat, eh? Ostres, els atacs carregats com de l'Uniel o Unist CLR ja estaven aquí. Aquest joc jo crec que és un dels primers que vaig veure amb atacs carregats. Uala, que acaba de passar aquí. Veieu el que us deia de l'activació de la... no, al revés. Veieu el que us deia de del patament de barres? D'acord? Pots apretar un parell de botons per patar la barra. I aquí ho fa. A veure. Aquí la Kiha tira la basura aquesta per poder cancel·lar-la en super. D'acord? Que aquest, si no vaig errat, és un super command grab. D'acord? Es fica amb aquest pelete. I si t'agafa, doncs et treu moltíssim mal. I ell, Alice, peta la barra pensant que l'empujarà. Normalment quan petes la barra té una propietat d'enviar-te a l'altra punta de la pantalla i recuperar el neutre. Però aquí no passa. Aquí està encara l'animació que està mig invencible. Es peta, es provoca un glitch d'aquests, un efecte de que us heu golpejat els dos al mateix frame. I al final l'Arcuit és la que es menja el mal. I a més, no, pensava que li otorgava combo, però no. Ara veureu que com l'Arcuit té la barra aquesta, la seva barra, té la barra patada, la seva barra de vida es començarà cobrant tot el vermell, d'acord? Veieu? La barra... Correcte. La barra de vida es va curant i aquest és el super, d'acord? Veieu que quan el tira desapareix tota la barra màgica. A més que l'animació acaba aquí. D'acord? Aquest és el super especial que us deia. Sí, patem la barra. Una mecànica de risk-reward bastant, bastant heavy que té aquest joc. Des de fa molt temps, la veritat. Aquests mix-ups super turbios que té aquest joc. I no són els més turbios, eh? Després, si tenim temps, mirarem al Discord, que hi ha un que és per mirar. Aquest canvi de direcció boníssim. És que jo també l'utilitzo moltíssim, perquè és super efectiu. Vale? Aquí el tires al terra, fas el chain switch aquest i segueixes el teu combo com si ningú, com si no hagués passat res. Molt xulo. I s'acaba aquí, no? Sí. Vale, anem a mirar el Custella, vale? Va ser la comunitat de Unis, fiqueu-vos a jugar al Unis i a jugar al Melty, així que hi ha el Dengeki. Així que si voleu, que sapigueu que... Us deixaré l'enllaç a la descripció, perquè aquesta gent s'ho està currant moltíssim. A part que aquí ja veieu les hitbox que tenen, d'acord? Em sembla que era aquest detall d'aquí. Així es veu? Ostres, això és de putíssima mana, no? Vale? Pim-pam, pim-pam. I aquí... Veieu que està la Kiha aquí, veritat? Opa! Ha fet un sandwich intopegat. Que no s'ho estan creient ni els casters, eh? O sigui... No, espera, una miqueta més per aquí, no? Aquí... Ping, pum! Perquè veieu l'skill que s'ha de tindre en aquest joc per fer mix-ups impossibles. Saltes, pega aquí, d'acord? I mentre s'està en el Blockstun, fa un dash into apretar botó. Per tant, aquí has de ser el tio amb més reflexes del planeta perquè això no t'entri. Perquè ara estàs defensant-te fins a cap a l'altre cantó. Vale, què? Us ha agradat? A mi aquest joc em vola al cap. És un dels meus videojocs preferits i espero que us hagi agradat aquest vídeo. Doneu-li like, a m'agrada, a subscriure-us i ens veiem en un altre vídeo. Apa, que us vagi bé.